el que ens agrada, el que ens fa riure, el que ens apassiona, el que som. Quan perdem la memòria, ho perdem tot. A causa del progressiu envelliment de la població, l'Alzheimer s'ha convertit en un dels principals problemes de salut a nivell mundial. I és que, a part de la vessant clínica, també té una dimensió social molt important. És per això que des del seu naixement, l'any 1995, la Fundació ACE aposta per un projecte d'atenció integral que s'ocupa tant de la malaltia com del malalt i el seu entorn. En el procés de diagnòstic de l'ACE no només s'avalua l'estat cognitiu de la persona, sinó també aspectes com el context social, el grau d'autonomia o l'historial clínic. Treballadors socials, neuròlegs i neuropsicòlegs visiten el pacient i la família, elaboren un informe i consensuen el pla d'intervenció més adient per cada cas. Amb dos centres d'atenció diürna, l'Alzheimer Centre Educacional utilitza innovadores tècniques d'estimulació que ajuden a reeducar les funcions cognitives del malalt i a potenciar aquelles que encara preserva. Tot amb els objectius d'allargar al màxim temps possible la seva autonomia per les activitats de la vida quotidiana i donar assessorament i suport als seus familiars. Gràcies a la rigorosa recollida de dades clíniques i a l'emmagatzematge sistemàtic del material biològic, la Fundació ACE ha aconseguit reunir una de les bases de dades més importants d'Europa en l'àmbit de l'Alzheimer i altres demències. El coneixement i l'experiència acumulada dels seus professionals i la participació activa en els assajos clínics més avantguardistes han permès que, a dia d'avui, l'ACE sigui reconeguda a nivell internacional. Tant pel que fa a la verificació de noves hipòtesis i mètodes diagnòstics com en l'aplicació d'estratègies terapèutiques pioneres. Un altre dels pilars bàsics de la Fundació és la transmissió de coneixement, ja sigui dirigint-se al públic en general, a les famílies i associacions de malalts o al sector mèdic més especialitzat. En aquest apartat destaca la conferència biennal Barcelona-Pittsburgh, Updating Dementia, que des del 1998 organitzen l'ACE i la Universitat de Pittsburgh i que s'ha consolidat com una cita ineludible en el panorama de les demències. Malgrat les dificultats i la complexitat de la malaltia, des de la Fundació ACE treballem amb compromís, esforç i passió, convençuts que amb la força de tots, algun dia podrem oblidar-nos de l'Alzheimer.